Hi ha empats amb sabor a victòria. Per exemple, en parlarem d'un avui, com el del Valls, a la tercera divisió, al camp del Sant Cristóbal. Hi ha empats que no poden convèncer absolutament ningú, especialment equips fets per pujar de categoria. És el cas del Prat 1, Gimnàstic de Tarragona 1. Encara el sabor és pitjor, és més amarg, és més agre, quan l'1-1 definitiu t'arriba al temps de descompte i en un nou error defensiu. L'1-1, Jesucito Sarmiento, ens deixa molt i molt freds i a la vegada molt i molt preocupats. Sí, sí, pel que deies, perquè és un empat al minut 92, perquè ve precedit d'un error nostre, que és una expulsió de Trilles que no hauria en cap cas d'haver-se produït, i perquè el Nàstic de Tarragona tenia tot encarrilat en un partit pragmàtic per treure els 3 punts del Prat i ara mirar-se la jornada següent amb una altra cara. Tenim moltes coses a repassar, intentarem ser una miqueta més optimistes al llarg del programa d'avui i connectarem diverses vegades amb gent protagonista del nostre esport i fins i tot de més enllà. Ara us ho expliquem. Comencem al Dorsal 12. El Dorsal 12 és el programa d'actualitat esportiva dels dilluns a la televisió pública del Camp de Tarragona. Atac 12, 0-1, per si no ho sabíeu, que només portem una dècada. Ballesteros, minut 28, 0-1. Titular Pol Ballesteros per primera vegada aquesta temporada, va ser substituït al llarg del partit per no veure una segona groga, una possible segona groga, segons Toni Saligrat, expulsat, ho deia el Jesucito, al minut 73, Trilles, una acció innecessària, i l'empat de Padilla que arribava al minut 92. Jesús, si haguéssim guanyat, diríem que havia estat un partit molt pragmàtic del Nàstic, camaleònic, capaç d'adaptar-se a la gespa artificial, a les dimensions reduïdes del Sagnier, però és que no vam guanyar. No, aquest és el problema, segurament, i el més important, òbviament, però el partit del Nàstic va ser bo, com dèiem, va ser molt pragmàtic, en un camp molt complicat, el rival també jugava, jo crec que en línies generals i sobretot defensivament el Nàstic va tornar a estar bé, i era allò dels partits d'aprofitar alguna d'aquelles accions que sempre diem, no? Si no aprofites les que tens en aquesta segona divisió no podràs guanyar mai. Doncs ho va fer Pol Ballesteros després d'una rematada de Brugui. Què va passar? Que a la segona meitat, quan el Nàstic estava bé, és veritat que el Prat òbviament també va jugar les seves cartes, però l'expulsió de Trilles ho canvia tot, et fa recular d'una manera, òbviament, en un camp tan complicat com aquell, com va passar amb el Nàstic de Tarragona, i al minut 92 t'acaben empatant i t'acaba quedar en la cara de babau. S'ha d'encendre alguna alarma aquest diumenge a Nàstic Andorra i després ve l'aturada prevista al calendari. Una setmana d'aturada sense Lliga pel Nàstic. No crec que s'hagin d'encendre alarmes perquè el Nàstic està competint bé. El que passa és que sí que aquests errors puntuals jo crec que és on se li grata de posar la nota i on ha de donar el toc d'atenció. No pot ser que ens passi allò de Wilfred, no pot ser que ens passi l'expulsió de Trilles, una jugada que no tenia res a veure. Puc entendre, no? Una jugada, per exemple, on el jugador s'acabi escapant i marxant sol de cara a porteria, però no una acció que no venia a compte, perquè saps que després aquests punts els necessitaràs. A veure com ho gestionem, jo crec que alarmes no, però sí que és veritat que s'ha de focalitzar i s'ha de posar el punt en aquestes petites accions que al final acaben suposant punts. Posem el punt també als resultats i a la classificació del subgrup del Nàstic a la segona divisió B. Aquesta va ser la jornada per la resta de rivals del Nàstic amb aturades i descansos, com cada setmana. Marcos de l'Espada, que està competint molt bé en aquesta segona divisió. Victòria 2-1 davant l'Espanyol B. Andorra 1, pròxim rival del Nàstic. Barça B 0, Olot 1, Badalona 1. El Prat Nàstic de Tarragona amb aquest empat a 1. No es va jugar el Lleida Esportiu Llagostera per casos també de Covid-19. I en aquest cas aquesta jornada que descansava el Cornellà. La classificació d'aquest subgrup d'aquesta segona divisió B, encapçalada per l'Andorra amb 6 puntets, també l'Hospitalet amb 6 puntets, el Nàstic amb 5 punts, perdó. Prat, Badalona, Espanyol B i Barça B en aquest grup de segona fase, Prat amb 5 punts, Badalona 5 punts, Espanyol B amb 4 i Barça B amb 4, i Lleida Esportiu 3 puntets, Llagostera 1 punt, Cornellà 1 punt i Olot també 1 puntet. Tingueu en compte que el Nàstic és un dels poquíssims equips que no ha perdut cap partit pel camí, és a dir, que no arrossega ajornaments, per això pot situar-se a la tercera posició. Una lliga que és un camp de mines, com a totes les disciplines, per això, dels partits congelats per la crisi sanitària. L'altre grup, Eivissa, Orihuela i Hèrcules, que marquen el ritme. Veiem minut i mig d'imatges del Prat 1, Gimnàstic de Tarragona. Un Prat que és complicat sempre visitar el Sagnier. Les primeres accions sense problemes, el Nàstic que no concedia molt de perill. Més enllà de veurem una rematada al travesser des del córner de Montero. I aquesta és l'acció de Brugui, que rematava davant del porter Cravioto.
Blanco i em pujava aquesta pilota Pol Ballesteros, un Pol Ballesteros que va ser substituït per aquesta groga i curiosament com és el destí, eh? Se li grat canvia Ballesteros perquè té una groga, perquè no l'expulsin i expulsen a Trilles per una acció que no s'acaba entenent. Sí, l'acció de Trilles que no la veurem, però ja sabem que Trilles ja té això, la cara més interessant del futbol i la menys interessant amb desconnexions com la d'ahir. Més accions com la que veiem de Brui, que la pilota li rebotava malament en aquest camp, eh? Sempre complicat habituar-se, ja ens va passar contra Llagostera, també al Prat, òbviament, jugant les seves cartes. Més accions, això ja era a la segona meitat, el Prat s'estirava, s'encolava una miqueta més en l'Astia de Tarragona degut a aquesta expulsió, i clar, què passa? Que el Prat també sap jugar en aquestes condicions, va aprofitar aquest avantatge i a poc a poc anava reculant més i més i més en l'Astia de Tarragona i en aquesta centrada a l'interior, va de Fausto, i completament sol Padilla en aquest cas, rematava aquesta pilota al fons de la xarxa, i mireu les cares de l'Astia de Tarragona perquè el minut 92 aconseguia aquest punt d'or al Prat davant del Nàstic de Tarragona, que tenia quasi la victòria feta ja. I és que et rematen dins l'àrea petita, eh? Sí, sí. Ni el porter ni Fausto Tienza en aquest cas van poder evitar-ho. És un error, òbviament, de Fausto, però clar, el Prat estava jugant molt bé aquests darrers minuts amb un jugador més i ho va saber aprofitar. Toni Saligrat parlava en acabar-se el partit, la frase del partit, de les poques que tenim de l'entrenador del Gimnàstic de Tarragona, sincer, el míster, l'empat és just. Crec que l'equip ha fet moltíssimes coses bé, el Prat també. El Prat ha sigut mereixedor de l'empat, he de ser sincer, perquè ha posat molt de la seva part i no ha comès les errades que nosaltres. Un dia traurem un ull a l'entrenador de torn amb el palo selfie. Tenia raó Saligrat, segurament el més just era l'empat. Sí, el més just era l'empat, bàsicament per les ocasions que anava acumulant el Prat després d'aquesta expulsió del Nàstic de Tarragona. Segurament, si ens haguéssim quedat amb 11 jugadors, jo crec que el guió del partit no hagués variat massa, el Nàstic s'hagués emportat els 3 punts, però a poquet, després de l'expulsió, el Prat va anar millorant, agafant protagonisme, el Nàstic reculant enrere i les accions es van anar precedint fins que el gol, com diu, se li va tirar merescut. Escolta, ens feia il·lusió passar pel Prat perquè hi ha cares conegudes, Roger Figueres, que no va jugar avui, el de Valls, i una altra cara coneguda, que crec que has contactat amb ell, no? Una cara molt coneguda, Sergio Montero, un dels jugadors que va debutar amb el Nàstic de Tarragona segona divisió. Vale, Enrique Martín, i ja el podem saludar. Mira, el teníem nosaltres. Sergio, com estàs? A veure si ens pots dir al Sergio Montero. Què tal, Sergio? Hola, buenos días. Buenas, Jesús. Hola. Oye, empate contra el Nàstic de Tarragona, en este caso, com ho vas veure, Sergio? Com ho vas viure? Perquè és veritat, no? El Nàstic de Tarragona estava jugant un bon partit i vosaltres al final amb aquesta expulsió vau saber aprofitar el vostre moment, no? També. Sí, bueno, sabemos que cuando un partido hay una expulsión, pues se nota porque el equipo ya se retrasa un poquito más, pero bueno, yo creo que llevamos mereciéndonos el gol en varias ocasiones. En la primera parte, como tú has dicho, tuvimos un chute a puerta muy, muy claro, después una falta al palo, también un córner que fue al larguero, y bueno, la segunda parte sí que es verdad que teníamos el balón, tuvimos el balón mucho, yo creo que la posesión fue muy grande, pero en los últimos metros sí que es verdad que no encontramos portería, los teníamos ahí en su campo, pero no de lado a lado, pero no encontramos portería. Y bueno, sí que es verdad que al final llega la expulsión y ellos sí que tiran un poquito más para atrás, pero seguíamos el mismo guión. Yo veía la posesión en cambio contrario y al final nos llegó el premio, que yo creo que es, como ha dicho el míster Saligrat, es un empate justo. Això t'anava a dir, no? Ara ho comentava Saligrat, en pas just per vosaltres, perquè vau, òbviament, aconseguir a la segona part revertir aquesta situació. Sergio, costa moltíssim en aquesta segona divisió bé puntuar, vosaltres ho sabeu, vau anar al camp del Barça també, vau treure un empat meritori. És tan important aquests petits detalls com, per exemple, aquesta expulsió que marca o acaba marcant un partit, Sergio? Yo creo que es muy importante. También te tengo que decir que no es lo mismo una expulsión en el nuevo estadio, por ejemplo, ¿no? O que en el Sagnier, en el campo del Prat, porque al final las dimensiones son más pequeñas, tú sigues con tus dos líneas de cuatro y casi no se nota tanto, pero sí que es verdad que se nota mucho y que muchas veces el equipo que se queda con 10 lo acaba pagando. Sergio, suposo que estàs seguint des de la distància al Nàstic, ahí com a rival. Com el veus, tenint en compte que la Lliga és molt curta, que el projecte és mega ambiciós, com sempre, i que està fet per pujar a la segona divisió?
Bueno, lo que todos sabemos es que tiene una plantilla muy buena y bueno, sabemos que la segunda vez es difícil. Sí que es verdad que el Nastic tiene que subir, tiene la presión esta que tiene que subir y los otros equipos pues lo saben. Ganar fuera de casa es muy difícil. Me parece que todavía no hemos visto que un equipo haya ganado en estas cuatro jornadas, que si no quiero recordar mal, no hemos visto que un equipo haya ganado fuera de casa. Y eso quiere decir que en casa lo tienes que ganar todo. Cuando no puntúas de tres en tres en casa, pues se te puede complicar el objetivo. Pero bueno, yo creo que al final tú has dicho antes también que es verdad que tanto el Nastic como nosotros no nos hemos perdido ninguna jornada todavía. Estamos ahí arriba, pero bueno, puede ser un poquito engañosa. Entonces, yo veo al Nastic, la verdad que lo veo bien. Se le ha escapado un punto, como los tres puntos, como se les escapó en campo del Barça, después en Badalona, pero bueno, esto acaba de comenzar y hay que empezar a sumar de tres en tres. Sergio, aquí ve i ve, és a Sergio Montero. T'hem preparat els dos gols que acumules aquesta temporada. El canvi cap al Prat, aquesta nova etapa, t'està anant molt i molt bé. Com estàs? Sí, la verdad que yo personalmente estoy contento. Estoy contento porque al final el sentirte protagonista y sentirte querido por el equipo pues te da la confianza que a un jugador pues le da estos resultados. Y la verdad que hemos tenido un comienzo muy bueno, tanto yo como el equipo, ya que sabíamos que estas primeras cuatro jornadas iban a ser muy duras. Y la verdad que contento por los dos goles y por la actuación que estamos haciendo en los campos que nos hemos encontrado. Ara estàvamos viendo estos goles, Sergio, que debo decir que se los pedí, els hi vaig demanar al Sergi Amat, que sempre em deia, escull els millors gols, i dic, no hi ha masses gols bonics en aquesta segona divisió B, però sí de Sergio Montero, que és un ex nostre, i aquí em penjo una medalleta, que sempre el Sergi em fot uns pals descomunals. Preguntar-te, òbviament, Sergio, és veritat, estàs molt bé, creus que pot ser el teu any? Vas demostrar moltes cosetes a la Pobla, a tercera divisió, també ho vas fer amb el Nàstic a Tarragona, en les oportunitats que vas anar tenint, Sergio. Com estàs al Prat? Ara li comentaves al Sergi, pot ser el teu any aquest de dir estic creixent com a futbolista ara cap amunt ja? Puede ser un año que sí. Como tú has dicho, en la Pobla pues hacía el nivel, pero yo siempre he tenido que tenía que demostrar el nivel que estaba dando en la Pobla en un equipo de segunda B. Y he empezado bien y ¿por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no puede ser mi año y por qué no hacer un gran año y a tirar para arriba como todo jugador quiere? Y sí, sí, puede ser un gran año y contento del comienzo, como he dicho, y a seguir así la racha. Sergio Montero, exjugador del Nàstic i sempre una miqueta nostra, i ara al Prat. Moltíssima sort pel que resta de temporada i gràcies per atendre'ns. Muchas gracias, Sergi. Jesús, un abrazo. Gràcies a tu i una abraçada i moltíssima sort pel Prat, perquè clar, per ell, pel Sergio, també pel Roger Figueres, ens fa moltíssima il·lusió que els hi vagi bé perquè sí, i perquè s'ho mereixen, i perquè són treballadors del futbol, i a més perquè tenen qualitat per fer-ho. Un tall més de Toni Saligrat. Seguia reflexionant al voltant del partit, aquest empat que en sap a molt poc, míster. S'han d'encadenar victòries, i de moment això no ho fem des del mes de desembre passat, és a dir, gairebé un any sense sumar 3 sí i 3 també en Lliga. Al minut 90 estàs guanyant el partit i al 95 has perdut, però és que els 95 són partit i hi ha un rival davant i el rival ha posat moltíssim de la seva part per capgirar això. Sense ocasions clares, amb molta voluntat, però no fruit que el rival no pugui, fruit del bon treball defensiu de l'equip. Toni Saligrat, i ja just abans, perquè ja estem en plena prèvia, el Nàstic Andorra, diumenge al nou estadi, últim partit, insistim, abans d'aquella aturada prevista, perquè cada setmana n'ha de descansar com a mínim un, i normalment, obligadament, en descansen més d'equips. Més zooms, amb qui vols parlar? Avui no sé què ha passat, Amat. Quin desig tens, amb qui vols contactar? Estem on fire. Mira, vull contactar, i de fet ho hem fet, perquè no cal dissimular massa, amb el Mia Guas, que és exjugador del planter del Nàstic de Tarragona. Mia, com estàs?
Hola, bones, Jesús. Escolta, va, que volem esteu, xerrar... I que és de Torredembarra, deixa'm-ho sí, dir, escolta, del Torredembarra, que després en parlarem, del seu Torredembarra, que està on fire, que aquest dissabte tenim derbi de vòlei, atac 12, amb el Sant Pere i Sant Pau i el seu Torredembarra, i que és de la, i que és de la casa, Mia, sí, escolta. Sí, sí, òbviament. Preguntar-te pel Nàstic, Mia, vas veure el partit, com t'està semblant aquest inici del Nàstic de Tarragona? Venim d'un empat al Prat, no sé, el partit d'ahir, què et va semblar? Sí, el vaig veure, vaig tenir l'oportunitat de veure'l. La veritat que, bueno, amb el hàndicap que tenim de no poder acudir presencialment als estadis, m'està costant una mica més seguir la segona B i tercera i el futbol base que està rodant en aquest cas, però ahir sí que el vaig poder veure. I, bueno, vaig veure on estic, coneixent el míster, coneixent el Saligrat, doncs bastant reconeixible. Vam tenir mala sort amb l'expulsió de Trilles, però bueno, crec que es va fer un partit típic de la categoria, on bueno, amb pocs errors. El camp també, crec que ho deia el míster, doncs, era un camp un tant peculiar, un rival que sabia molt bé el que jugava. I bueno, poca sorpresa, la veritat que poca sorpresa. Ho vam comentar l'any passat, Mia, tu vas coincidir amb Saligrat a Lleida, no? Si no vaig errat. Sí, sí, el meu primer any d'amateur, fitxo pel Lleida, segona B, i coincideix que està Saligrat allà, que venen de fer play-off i que ell mateix any ens tornem a classificar per play-off. Un Lleida molt, molt potent. Segurament vam veure un Nàstic al Prat més estil Saligrat, per dir-ho d'alguna manera, però veníem d'un partit contra l'Olot on el Nàstic no, va canviar una mica de registre, tocant més la pilota. No sé si et va sorprendre o si et sorprèn que Saligrat en aquest cas també estigui adaptant una mica el sistema també a les condicions que necessita el Nàstic de Tarragona a casa, per exemple. Sí, crec que, bueno, aquí hi ha tres factors que es combinen i que plasmen una mica el tarannà del partit o la idea de joc que de cadascun dels partits. Evidentment, la particularitat dels jugadors o de l'onze que es proposa és un factor important, però el context també té un partit important en aquest cas també, ja que no és el mateix jugar al camp del Prat, amb les dimensions que coneixem, amb el tipus de superfície que és, amb el tipus de rival que és, que jugar a casa al nou estadi, amb condicions òptimes contra un Olot on a priori has de ser dominador. I després, bueno, també està la sensibilitat del míster, del Toni, que més o menys tots l'estem veient en el temps que porta, que també fa que, doncs que bueno, el ritme del partit i el transcurs de la temporada sigui més o menys semblant amb aquestes petites adaptacions en funció del context i de rival. Ens hem de preocupar, Mia. Ja sé que l'equip ha donat bones sensacions, que està ben treballat per Toni Saligrat, que sembla tenir-ho relativament controlat, però és que la Lliga és tan curta que qualsevol concessió, qualsevol regal, passa factura. I no és la primera concessió del Nàstic en aquestes primeres jornades. Sí, sí. Qualsevol error penalitza el doble per la poca durada o per les poques jornades que tindrem amb aquest format. Al final és un format inèdit que cap de nosaltres, cap, ni el Nàstic ni cap dels altres equips hi estem acostumats, i jo imagino que a mesura que es vagi avançant en la competició els equips també seran conscients que no cal perdre la calma ni obsessionar-se, perquè l'important serà que quan quedin 3-4 jornades estar vius, estar a la zona alta per tal de tenir opcions de quedar entre els tres primers. Jo crec que les dinàmiques jugaran un paper important, i el refer-se de les dinàmiques negatives o dels errors puntuals que es puguin tenir a partits i aprofitar també aquelles dinàmiques positives o aquells períodes de la temporada on les coses surten més de cara serà crucial. Per tant, de plantar-nos a final de Lliga amb opcions a tot. Escolta, Mia, segueixes atent al Nàstic, al futbol del territori, i segueixes també treballant del futbol. Què és de tu ara? Què et dediques? Explica'ns. Sí, actualment estic a Reus, treballant com a coordinador de l'àrea metodològica, i molt content, la veritat, una experiència molt xula, molt, molt lligat al futbol, que al final és el que m'agrada, i també amb el juvenil A del Reus, en funció de preparador físic o segon entrenador, amb el Marc Carrasco. I estem, bueno, parats ara perquè el juvenil A del Reus està preferent i ens ho tenen, de moment estem sense entrenaments ni competició, però bueno, treballen des de casa com es pot.
Aquí sortirà un bon entrenador, Jesús. Sí, segurament, i tant. Ha tingut experiència i, a més, mira com parla. Parla magníficament bé. No perquè l'haguem convidat, li haguem de regalar les orelles, però parla molt bé el Miaguas. Jo crec que té capacitat comunicadora. Tu estàs pensant o no en un futur, Marc, això d'allargar-ho? Mia. Sí. El tema de l'entrenament és... Al final també vaig estudiar INEF perquè, clar. A part de... Quan jugava com a jugador, l'entrenament ja era algo que m'agradava, que em cridava, i bueno, vaig tenir la mala sort d'haver de plegar abans d'hora, però per altra banda tinc aquesta inquietud i aquestes ganes de seguir creixent en el món del futbol, que és el que m'apassiona des de ben petit. Miaguas, que ets jugador i seguiràs sent-ho, que ets de Torredembarra i seguiràs sent-ho, paris on paris, i que ets i seràs segurament formador i entrenador de futbol. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al Dorsal, ha estat un plaer. Gràcies a vosaltres, nois. Abraçada. És de la casa, el Miaguas, com molt això del Zoom, poder anar connectant. Veníem del Sergio Montero, ara ja veiem filar la porta al convidat d'avui, Ribelles, del Gimnàstic de Tarragona. Abans, però, com sempre, tenim els millors gols de la jornada. Va, Careta, Pazos. És ell, és que no ho porto jo, clar. Jesús, no feu cas. Els gols de la jornada. Ja no n'hi ha de gols. Com que no hi ha gols? No hi ha gols de la jornada. Bàsicament, una, perquè no n'hi ha. Perquè hauria de treure un penal i ja sabeu com va. El Sergi Amat està frisant perquè arriba el cap de setmana i hi hagi un gol de penal o algun gol de rebot. Però hi havia un 3-0. No, 3-0. No hi ha cap 3-0. No, devia ser tercera divisió, però igual. Però hi havia gols. No hi havia cap que valgui la pena. Hi ha pocs, però hi ha gols. Clar, aquí hi ha una cosa. No hi havia cap que valgui la pena pel Sergi Amat, també. Vull dir, has d'escollir un que sigui de talla fina. Però si escolls tu, jo no tinc res a veure amb aquesta secció. Sí, tens. Tu me'ls fas possibles i no hi ha hagut gols. És a dir, no hi ha gols. Acabem de donar pas a la secció dels millors gols de la jornada, però és que no és pas ja que tinguem gols dolents, sinó que no tenim gols. Però hi ha una dada, abans d'acabar i que vingui Ribelles, que ja ens està apretant. Sí, perquè et quedaràs sense entrevistes sense temps. Es pot confirmar que aquesta setmana acabo de superar Sergi Amat a la Lliga de Periodistes, Mister. Estava una mica desfet per això. No, et felicito i m'alegra que siguis feliç, perquè com no t'havia passat mai a la vida, doncs ets feliç. Per cert, va anar bé el Valls Olivar aquest dissabte? Va anar molt bé, va anar molt bé. Victòria contundent d'Oriol Pozo, tranquil·lets, contra un Olivar que va patint accés a la pista del Valls. Estrena amb victòria. Va fer connexions el Jesús Sarmiento dins el directe del Pardinyes TVT. Només et va veure just al final. Gràcies. Tot en ordre, tot va anar bé. Ribelles, dius? Ribelles, va. Doncs vinga, va, que ens està esperant i ens queden 10 minuts d'espai. Pel protagonista del Gimnàstic de Tarragona, amb el qual pots parlar fins i tot de coses que no tenen res a veure amb el futbol. Ara ho escoltem amb el Jesucito i les seves dèries. Encetem l'espai d'entrevista. Avui ens acompanya el jugador del Nàstic de Tarragona, Javi Ribelles, per parlar del partit del Nàstic, que vau poder també disfrutar per Footers. Javi, com estàs? Benvingut al Dorsal. Hola, què tal? Escolta, empat, és veritat, el Nàstic de Tarragona, però regús agradols, ho dèiem a l'inici també del programa, no? Us quedeu amb sensació una mica dolenta, inclús de derrota, no? Tot i emportar-vos un punt. Sí, perquè si al final el punt el traus durant el partit, i dius, bueno, un punt fora de casa, el camp del Prat, que venia amb bona dinàmica, gest artificial, però és que ja ho veiem, no? Els tres punts, pese a quedar-nos amb un menys, era com... Estaven còmodes defenent i no tenien ells perill, però, clar, fou l'últim centre que pensem, i si l'haguera pegat mal, saps? No sé, ho haguera canviat molt i serien tres punts, però, bueno, penses fríament i un punt no està mal, però sí que és una sensació molt agredulça. Clar, és el que dèiem, no? Javi, venim d'un camp com el Prat, on sempre és complicat rascar alguna coseta, el Nàstic ho va aconseguir, però veient les maneres, no? Portau, el partit era boníssim, en línies generals, no? Defensivament estàveu bé un altre cop, ofensivament vau aprofitar aquelles ocasions, no? Que en alguns partits no van poder ser, llàstima a Trilles, no? Aquests errors personals que acaben costant moltíssim, no? Sí, perquè, com ja he dit, havíem aconseguit el més difícil, no? Un gol al camp del Prat, que no havia aconseguit molta gent. I ja, doncs, vam jugar el nostre partit. Pot ser que teníem que haver connectat amb més fluïdesa damunt, però, clar, estàvem pressionant molt, molt de desgast, una superfície que no dominem com ells, no? Que se va veure la fluïdesa que tenien ells. I sí que aquest desnivell se'n va anar amb l'expulsió de Trilles. Però, bueno, seguíem competint, seguíem... Jo és que des de dins del camp no notava que ens podíem empatar i fou per això molt difícil psicològicament
de dir, és que ens han empatat quan ja ho veiem i després d'un treball, un treball físic molt gran. Deia, no?, Saligrat, que el Prat en aquest cas era mereixedor d'aquest empat. No sé si vosaltres també ho analitzeu, no?, que aquests petits errors us estan costant massa. Venim d'aquell error d'avui fet al camp del Barça, malauradament ens va costar també aquella derrota. Aquesta expulsió de Trilles, us fa respecte que aquests petits errors en una lliga tan ràpida, no?, us vagin passant factura? Sí, però és el que és la segona B, és que no hi ha partits de 0-3, 0-4... Al final són petits detalls i si tu al final tenint qualitat damunt vas a ficar un gol, el que parlem sempre, el deixar la porteria a zero és sinònim de punts i més prop dels tres punts que de sumar un punt. I hi ha que polir els detalls perquè estem competint com a bloc, defenem molt bé i és això, és que estem sempre molt prop de la porteria a zero i sí que petits detalls ens fan un gol, doncs ja pots empatar o perdre. Si tenir la porteria a zero, anem a competir i anem a donar molta guerra aquest any. Ara ho parlàvem, no?, tret d'aquests petits detalls, Javi, l'equip està bé, les sensacions són bones, sembla, no?, almenys que també l'equip cada vegada i en cada partit va creixent a poc molt més, no?, tant defensivament com també ara ofensivament, que sembla que les coses també estan sortint, no? Sí, és això. L'altre dia, parlant més del partit, vam aprofitar un contraatac de Brugui que va finalitzar Pol molt bé i com tenien el premi el més difícil de tot i sabien que en aquest aspecte estem molt forts defensivament i potser nosaltres ens veiem tan forts defensivament que el teníem, no?, després d'un gran treball i són aquests pequeños detalls, al final sí, ficarem 10 balons a l'àrea sense perill i fica't que en l'últim minut del partit la fica de primeres, perfecta, el segon pal i la se tira i la creua perfecta, que bon, si no pots fer res. Que a més no us havien rematat pràcticament, no? Vull dir, és veritat que al final el Nàstic es va anar reculant per la situació, però no us havien quasi generat perill. No, havia xutat la porteria en la segona part i la primera crec que són dos balons parats que toquen el pal, però toquen, no és que van perfecte i el pal salva, sinó toquen el pal i... però bueno. Javi, mireu la classificació, l'altre dia també ho vam parlar, és una classificació, us falta, vosaltres heu jugat més partits que la resta d'equips, potser us confon una mica mirar-la o no li feu massa cas, sobretot ho dic perquè, clar, l'exigència de la situació fa que la lliga sigui tan curta que hagis d'estar pendent constantment dels resultats, dels camps, tot va molt més ràpid. Sí, va més ràpid, però és que mirar la classificació és un poc estrany, no? Ara perquè, el que tu dius, hi ha partits que han jugat, uns altres que no. Jo crec que hem de fer que sí, que el dia del Barça vam perdre, injustament o justament, però ja aquesta dinàmica que tenim no podem perdre més, per així dir-ho. Així que si empatem fora de casa, hi ha que guanyar a casa o viceversa, no podem perdre i si no perdem partits vam estar molt prou d'estar ahí damunt del tot. Deixa'm preguntar-te per tu, perquè vas arribar a la temporada passada al Nàstic de Tarragona, malauradament et vas lesionar, no vas poder oferir aquest nivell. Com està Javi? Com et vas sentint més protagonista aquesta temporada i sobretot guanyant molts minuts, no? Em sali grat. Sí, va ser molt complicat per a mi la temporada passada, perquè mai m'havia passat una situació similar, mai, jo crec que estava més de dues setmanes parat i va ser molt difícil, es va juntar amb la pandèmia. La pandèmia, pareix que no, però em va vindre bé en el sentit de mentalment ser molt fort, de treballar molt a casa, un poquet boig, em diu la meva nòvia, perquè estava pel matí, per la vesprada entrenant i al començament m'he trobat bé, estic tenint minuts, però això és anecdòtic, al final tenim una plantilla molt gran i jo estic en confiança, la confiança dels companys i del míster i al final vull ajudar en tot perquè el Nàstic estigui damunt. Ara tu deies, et va anar bé aquest procés de recuperació que el vas poder fer netament sense veure que l'equip competia sense tu, imagino que això mentalment també ajuda, no? Sí, sense pressa, el que diem, perquè sí que pot ser amb menys mitjos, però amb més temps. I al final jo tenia un treball del club que fer per la recuperació, perquè vaig tindre la fortuna que ja podia caminar. No era ja l'època de fisio i adaptació, quedava un poc darrere, que ja l'havia fet amb ells, i quedava la meua personal de treballar. Ja tenia un plàning que fer i a mi aquest plàning més entrenadors personals o una cosa així, i treball
individual vaig agafant sensacions i van ser molt bones. Ara ho dèiem, Javi, a pressa, en aquest sentit, visita l'Andorra al nou estadi de Tarragona. Victòria sí o sí, on a casa sí que esteu realment bé i còmodes, no? Sí, al final jo crec que a casa hem de fer un fortí. Ara no està la nostra gent, no? però al bord de l'estadi és com si estiguera, perquè... Clar. Sí, quan gires veus que no estan, però al vore l'estadi on entrenem, on estem ahí, la sentim molt de prop i tenim que fer un fortí i quan la gent vinga a casa diga que este nàstic a casa va molt. Deixa'm preguntar-te dues coses, més enllà del nàstic a Tarragona. Una és per Messi. No sé si en la teva vida has atès més trucades o voluntat de mitjans d'entrevistar-te únicament perquè vas tenir, no?, un... Que va estar dos segons parlant amb Messi. Un rifirrafe, si fos una jugada al partit que hi ha en mil, pues va ser la jugada que va ser amb mi, però que podia ser un altre company i dues paraules, perquè sí que Messi pareix que parla poc. I van ser dues paraules, però sí que va ser un... uns dos o tres dies de mitjans de comunicació de tot arreu del món, i allà a Instagram... Només per una frase, no?, que et va dir. Sí, que parava de pegar-li patades. Yes, i això va sortir tot arreu. Sí. Aquesta és l'anècdota que va tenir aquesta temporada de Javi Revelles. La més important per mi, ets metge, Javi, no? Sí. Vaig estar ullejant una miqueta, fullejant sobre tu. No sé si quan va entrar tot aquest dilema de la pandèmia, tot el que estem vivint, una situació complicada, òbviament, et van inclús trucar, no? Perquè tenies plaça, clar, no vas poder anar, òbviament estaves aquí i lesionat, a més, però et van trucar per sí, poder treballar. Sí, jo vaig parlar amb el club, però va ser molt difícil, perquè el club també pot ser una situació excepcional i volia veure-ho, però era impossible perquè... A més d'estar en contracte, estava de baixa i no es va poder fer res, no? Al final se queda ahí anecdòticament i no va poder ajudar. Com estàs vivint, Javi, la pandèmia, sobretot? Pues, no ho sé, ja la veig com un poc difícil. Jo com sanitari veig els meus companys que ho van donar tot, els meus amics... I no ho sé, a més del sofriment de la gent a peu, el sofriment que tenen ells per no poder ajudar millor i la poca, des de la meva part de metge, que se valora poc per part dels polítics o la gent que mana, perquè jo sé que la gent a peu sí que els valora el treball. I res, pues, ara intentar fent una vida que no es pot fer normal, però amb molta responsabilitat, perquè jo crec que és un... Això és molt llarg, hi ha que conviure amb ell i amb molta responsabilitat, està clar. Doncs és l'entrevista amb Javi Revelles, jugador de l'Astia Tarragona. Javi, ha estat un plaer xerrar amb tu. Sort per diumenge i per tota la temporada. Moltes gràcies. Gràcies a Javi. Res, nosaltres fem una petiteta pausa i tornem amb el Sergi Amat i amb més actualitat poliesportiva en aquest cas. Fins ara. Més futbol i més cosetes aquí al Dorsal 12, com cada dilluns a la Televisió Pública del Camp de Tarragona. Resultats, tercera divisió, per fi arriben els punts de la Unió Esportiva Valls. Primer punt amb aquest Sant Cristóbal 0, Unió Esportiva Valls 0. No va jugar la Pobla contra el Vilafranca, partit ajornat, descansava més el Castelldefels. El Manresa va guanyar còmodament el camp del Sant Feliuenc, va fer el mateix també 3-0 l'Europa davant la Muntanyesa. El Terrassa, màxim favorit, 0-2 a Igualada. Com queda la classificació? Descompensada per allò dels descansos i els ajornaments. Això passa a totes les lligues, de dalt a baix. Europa, Terrassa i Igualada farien play-off. Sant Feliuenc, Vilafranca, Valls, Muntanyesa i Pobla patirien per això de salvar-se a la tercera divisió. Recordeu, dos subgrups a la tercera divisió, divisió d'equips similar i diferent a la vegada, a la de la segona B amb el Nàstic. Imatges de l'empat sense gols al camp del Sant Cristóbal. Foto per la història. Aquí la captava bé el company Cesc Fàbregas. Foto per la història perquè és el primer 11 de la història, com dèiem, de la Unió Esportiva Valls, que puntua a tercera divisió. I ho va fer com es fan les coses, a tercera, sent solvents al darrere. El Valls de Pallarès ens havia agradat molt en la derrota 1-2 de l'altre dia a casa contra l'Igualada. També ens havia agradat en la derrota 2-1 a casa del Castelldefels. Fins i tot en la jornada inaugural, caient també 0-3 al Vilar davant el totpoderós Terrassa. Però faltava això, ser sòlids al darrere, o més sòlids, si és possible. No cometre errors innecessaris, aquells errors puntuals que marquen guanyar o perdre el grup 5 de la tercera divisió. Un puntet que té sabor
a victòria. Un puntet que és just i que permet recuperar els ànims, ho deia també Joan Antoni Pallarès, de cara a diumenge a 4:45 a casa contra el Sant Feliuenc. Va, que això acaba de començar i per fi sabem de què va això de la tercera divisió. I sabem que és una categoria que és molt important dominar les àrees, tant la teva pròpia en defensa com la contrària en atac quan arribes. Per tant, fins ara ens estava costant fer gols i els encaixàvem molt fàcil, doncs hem anat a buscar l'opció bona, l'opció de dir, doncs, bueno, que no encaixem, que no... Evidentment sempre pots encaixar, sempre hi pot haver una jugada bona per part d'ells, o un xut a les quadres de 40 metres, o... Poden passar mil situacions en un partit, però sobretot que si encaixàvem, que no fos per un error que no s'havia de cometre en aquell moment. I això l'equip ho ha fet bé. Això, els micròfons i la nova normalitat, és una cosa a la qual no ens acostumarem mai. Resultats i classificacions en bàsquet, ara que ha començat gairebé tothom. Mireu, Lliga Le Plata, una jornada més, sense aturada del CBT, gairebé l'únic equip intacte en aquest sentit de la Plata. Pardinyes, 6-4, CBT 6-5, d'un, ho vam narrar en directe dissabte a la tarda, atac 12. Lliga EVA, en un dels subgrups hi ha el Valls i l'AET Torreforta. Valls 82, Olivar 62, Artés 87, AET Torreforta, que va plantar cara fins al final, 79. El Martorell Salou s'ha ajornat fins al 19 de desembre. Ho va demanar el Martorell perquè no havia tingut pista els dies previs per normativa sanitària del mateix consistori de Martorell. Copa Catalunya Femenina aturada. Anem a veure aquesta classificació de la Plata, que situa el CBT a la part alta perquè ha jugat més que molts rivals. Tot i sumar més derrotes que victòries. Dues victòries, tres derrotes. El fet de perdre, el fet de competir, també suma en una classificació de bàsquet. Fixeu-vos, el QE només ha jugat 2 partits, el penúltim també. N'hi ha altres que només sumen una victòria i una derrota i els tenim a la zona mitjana. Prat, Barça B i Menorca, els 3 botxins consecutius de CBT, són primers, segons i tercers classificats. Hem guanyat on havíem de guanyar i respirem de cara al duel de la setmana vinent a casa contra l'Albacete, aquesta mateixa setmana, millor dit, aquest dissabte. Lliga EVA, com queda la classificació? Bé, acaba d'arrencar, però el Valls ja és líder. Una victòria, cap derrota. L'AET Torreforta, que comença amb punxada. El Salou, que encara no s'ha estrenat en un altre dels subgrups. Recordeu que n'hi ha 5, el primer jugarà la final a 8. Els 3 millors segons també, i els 5 QEs baixaran a categoria territorial, en el cas de Catalunya, a Copa Catalunya. Marxem cap al Barris Nord. Darrers 2 segons de partit. La posa en joc des de la línia de fons. El Pardinyes i la recupera Víctor Vinós per sumar la victòria del CBT de Berni Álvarez. 64-65, parcials de 8-12, 21-18, 23-14. Van patir en el tercer període, es va posar el partit molt coll amunt, 8 per sota el CBT, i el 12-21 final que va permetre la remuntada i acabar amb aquesta ratxa de 3 derrotes seguides contra els de dalt. Tot i els 27 punts, 4 rebots i 30 de valoració del local James Moore. Bona resposta d'Adrià Duc, però amb 17 punts, 14 també de Jaume Zanca, que va ser providencial fins i tot des de la línia de tirs lliures a les acaballes del partit i sense pràcticament errors per part del jugador de Vilanova i la Geltrú. Per cert, va tornar el capità David Fernández del base després d'aquesta lesió que el va deixar fora de la Lliga. Fins ara, lesionat a la Lliga Catalana EVA el passat mes de setembre. 15 minutets per David Fernández. Ha d'agafar ritme. Tindrà una nova opció per fer-ho dissabte a la tarda contra l'Albacete a partir de les 7 de la tarda. Farem la prèvia al llarg de la setmana. De moment, Berni Álvarez, més que satisfet, deia literalment que la victòria era, més que mai, dels jugadors i no pas seva. Hem tingut el partit molt complicat, quan estàvem 10 a baix al principi de l'últim quart, però bueno, els jugadors han tingut molta confiança, han treballat molt bé l'últim quart i hem tingut, inclús quan estàvem 4 a baix i menys d'un minut, la confiança suficient com per aixecar-ho, així que el mèrit és completament seu, perquè realment ha sigut més a base d'esforç i a base de talent individual que una altra cosa, però és una victòria per nosaltres molt important. Important també començar de la millor manera possible la Lliga EVA i homenatjant la grada jove, els dimonis blancs i vermells i a la resta de l'afició del Joan Avellar. De moment absent l'afició per la normativa sanitària. A porta tancada, el Valls també sap guanyar i còmodament contra el vinculat del Saragossa de Lliga ACB, un equip jove, talentós, sempre ho diem, que va ser literalment inferior al Valls. O millor dit, el Valls d'Oriol Pozo va ser molt i molt superior, amb parcials de 21-20, 27-20, 22-11 i 18-11, tot i l'absència per lesió de Diamond Onguka, jugador interior que ha de ser referent al llarg de tota la campanya, va patir una caiguda dies abans, pocs dies abans,
i no va poder jugar en aquest partit inaugural. Esperem que pugui tornar i pugui debutar en Lliga EVA amb el Valls aquest cap de setmana i a la pista del Castelldefels. Com dèiem, la ET Torreforta va arrencar, no tenim imatges, en derrota a la pista de l'Artés, un altre debutant, un altre ascendit, provinent de Copa Catalunya. En qualsevol cas, bona imatge també dels de Borja Sant Miguel, que arrossegaven alguna molèstia física i que hores abans havien oficialitzat l'arribada d'un nou jugador, en aquest cas Rubén Llanos, provinent del Club Bàsquet Tarragona. ADT Torreforta, Olivar, justament aquest dissabte un partit on hi haurà connexions en directe a través d'aquí d'Atac 12 i el bàsquet en joc. Va, escoltem Oriol Pozo, l'entrenador del Club Bàsquet Valls, satisfet perquè el Valls fa el mateix que l'estiu, que és guanyar gairebé sempre. Sabíem que al principi ens costaria una miqueta, portem molts mesos sense competir en partit de Lliga, i bé, és cert que al principi doncs, hem tingut alguns desajustos defensius importants, ens ha costat una mica trobar el nostre joc, però bé, estic content de la reacció de l'equip a la segona part i crec que aquesta és la línia a seguir. Intentem no mirar massa el marcador, sinó les sensacions que transmetem jugant i en quines coses podem millorar. Creia que teníem dos ajustos molt importants, primer en el bloc directe, que estàvem tenint molts problemes, i després amb la defensa d'ajudes, i solventar-los és el que ens ha permès recuperar pilota, rebotejar millor, tenir situacions més còmodes per anotar, i això ha fet que poguéssim trencar una mica el partit a partir del tercer quart. Cop d'ull a altres resultats poliesportius en futbol sala i voleibol, una jornada que ens deixa només alegries pel que fa al vòlei. I doble, per fi, és el primer cop que passa que en una mateixa jornada guanyen Cèbol i vòlei Sant Pere i Sant Pau. Cèbol, Torredembarra 3, Mundet 1 i Xàtiva 2, vòlei Sant Pere i Sant Pau 3, amb remuntada inclosa perquè el Sant Pere i Sant Pau perdia 2-0. El futsal, derrota del Salou, 1-5 contra el Mataró. La Nacional Catalana de l'Hockey també aturada, com totes les competicions d'àmbit català. Com queden les classificacions? Doncs així, el Salou a sota, QE, dos partits només de tres possibles. Recordeu que veníem d'una aturada per un cas de Covid a la plantilla i 0 punts. Ara bé, contra dos dels grans de la Lliga, Aliança Mataró i Natació Sabadell. Ho veurem aquesta setmana contra Segorbe, què tal ens va, un altre dels equips de la part alta. La Lliga no enganya. L'hoquei aturat i a la Superliga de Vòlei respirem 5 punts per vòlei Sant Pere i Sant Pau i pel Cèbol Torredembarra. Ara ho explicarem, abans però busquem més imatges d'aquest cap de setmana, una d'elles a Torredembarra, amb la victòria del Cèbol Torredembarra 3-1. Aquest Cèbol que des de fa dues jornades compta amb Carlos Mora i Iñaki Vescosa a la banqueta. I Carlos Mora, més, com a jugador també, jugador-entrenador, i capaç d'endur-se la victòria relativament còmoda davant un rival potser directe, un habitual rival de la part baixa de la Lliga. 25-20, 25-18, 23-25 i 25-23. Sobretot reacció del Cèbol en un tercer set que tenia pràcticament guanyat, que acaba remuntant al llarg Mundet i, tot i així, manté la solvència mental i competitiva al Cèbol Torredembarra per endur-se la victòria en 4 sets i sumar de 3 en 3 per primera vegada, després del triomf per la mínima de la jornada anterior. És a dir, que el conjunt torrenc arriba de la millor manera possible, atenció, a un derbi dissabte 4 de la tarda a Tarragona, a Sant Pere i Sant Pau, entre el conjunt local i el visitant, el Cèbol, i un derbi històric que no s'ha donat mai a Superliga 2, que narrarem en directe a TAC 12. I en volem parlar amb el capità del vòlei Sant Pere i Sant Pau, perquè no tenim imatges del Xàtiva 2, vòlei Sant Pere i Sant Pau 3, però sí que aprofitem per saludar i, en aquest cas, per felicitar a l'Héctor García, capità del vòlei Sant Pere i Sant Pau. Què tal, com estàs? Enhorabona per aquesta victòria tan i tan patida a Xàtiva. Déu-n'hi-do, quina remuntada. Hola, bon dia, Sergi, com estem? Bé, la veritat és que sí, vam patir perquè vam començar malament, però al final vam saber reaccionar, que això al final és amb la part positiva que ens hem de quedar. Amb el 2-0 en contra, el partit gairebé perdut i l'equip és capaç de mantenir la calma i de no donar el partit per perdut, tot i que l'inici de temporada estava sent complicat. Sí, a veure, l'inici no ha estat el més idoni, igual que almenys estem acostumats en els últims anys. Però, bueno, és això, portem temps sense competir i tal, i hem de fer algun ajustament al nostre joc encara. I jo, sobretot, el que he dit abans, em quedo amb la part positiva d'haver sigut capaços de remuntar un partit difícil fora de casa, en un pavelló complicat com és el de Xàtiva, i poder fer aquesta remuntada i tenir aquesta capacitat de reacció. Héctor, potser és que estàvem massa mal acostumats amb el vòlei Sant Pere i Sant Pau a la Superliga 2. És que no perdíeu mai.
Sí, bueno, eren... La veritat és que portem unes temporades superior a dos bastant bones, amb molts resultats, però resultats des del principi. Aleshores, això no significa que ara aquest any pot anar pitjor, tampoc vol dir que vagi millor. Significa que hem tingut un inici una miqueta més diferent i pitjor que altres anys. Aleshores, doncs, bueno, ara el treball està, és a dir, estem treballant molt bé a l'entrenament i tard o d'hora sortirà el joc, perquè estem en bon moment. El que passa que a la competició hem d'ajustar un parell d'aspectes i funcionarà. Escolta, el derbi arriba en el millor moment possible per tots dos equips, no només per vosaltres. Sí, bé, els dos venim de guanyar. A més, és principi de temporada i tal. Llavors, jo penso que estarà bastant lluitat i que serà molt bon partit per això, perquè els dos ara venim amb confiança, venim de guanyar, que vulguis o no, això ajuda. I juguem a casa, però molts d'aquests jugadors s'han jugat aquí molts anys i s'han format aquí, per tant, molta gent jugarà a casa aquest dissabte. En principi, el favorit ha de ser el Voli Sant Pere i Sant Pau perquè és el clàssic de la categoria, el veterà de la Lliga i perquè juga com a local. Però hi ha tanta diferència entre Sant Pere i Sant Pau o Cèbol? O això és simplement el que dirien els papers? Com ho veus tu? Bé, jo veig que s'ha reforçat molt el Cèbol. A més, té jugadors de molta experiència, que alguns portaven temps sense jugar, però que són jugadors que han estat referents i fins i tot nacionals. I sobre el paper, a mi mai m'agrada dir ni que som favorits o no. Al final això es demostra a la pista treballant i amb humilitat i amb treball. Al final, doncs, pot ser que sí per als anys anteriors, però jo mai m'agradarà com a paper de favorit ni cap d'aquestes coses. En qualsevol cas, aprofitar el derbi perquè llueixi el voleibol local, el voleibol de la demarcació, perquè ha de ser una festa sense públic, sí, quin remei, per una festa Superliga 2, entre dos equips del territori, Héctor. Sí, clar, és un fet, com has dit tu abans, històric. Fins ara el rival més, el derbi, diguem, més directe que teníem a prop de casa era Barcelona, era o el Barça o el Jazz Mundet. I clar, ara tenir aquí a la província de Tarragona un altre equip i poder fer un derbi i poder gaudir i brindar a la província un partit així, doncs està, penso que està molt bé i és molt positiu pel voleibol de Catalunya i de la província de Tarragona, sobretot. Que us pisparem, si em permets, Héctor, durant una estona, durant tota la transmi, l'Isaac Valiño, aprofitant que el tenim lesionat, un esquins que no revesteix més gravetat, però que li impedeix jugar el clàssic ja territorial. L'Isaac Valiño el tindrem com a comentarista tècnic del partit. Héctor, molta sort. Bé, per dissabte no sé què dir-te, ja us apanyareu, però molta sort per la resta de temporada per tots dos equips i gràcies per atendre'ns. D'acord, moltes gràcies a vosaltres. Una abraçada. Gràcies a l'Héctor García, jugador i capità del Vòlei Sant Pere i Sant Pau. Clar, no li podem desitjar sort per dissabte, perquè és que li diria el mateix al Gregory Bordas, del Cèbol, al jugador i entrenador Carlos Mora, al David Sanllei, perquè, clar, és que nosaltres el que volem és que empatin i vagin a penals, però crec que això del vòlei no funciona així, lamentablement, i els penals algú acabaria guanyant, també. Futbol sala, aquí sí que hi ha penals, però... que no, que de moment no sumem la primera victòria de la temporada. 1-5 contra l'Aliança Mataró. Havíem tornat a entrenar dimecres, després d'una setmana sencera aturats, el mes de novembre aturats, Déu-n'hi-do, així és l'esport ara, i el dia a dia, per un cas de Covid, a la plantilla del Salou Futbol Sala, i això es fa notar en el ritme físic, els partits es fan molt llargs. Havia empatat 1-1 Bolívar, els primers minuts de partit, però ja veieu aquí a la desesperada amb el porter avançat, el Salou que va acabar perdent 1-5 contra el Futsal Mataró, l'Aliança Mataró, un en principi dels equips fets per fer coses xules al llarg d'aquesta temporada. Veurem què tal ens va dissabte a la tarda a la pista del Segorbe, que com vèiem abans a la classe són els segons classificats. No ens ajuda tampoc al calendari, almenys que el maleït bitxo ens respecti el màxim possible al llarg de tot el curs. Una imatge més per tancar el dorsal d'avui i xula. També sí, a porta tancada, però xula perquè els millors especialistes del trial bici, el bike trial, d'arreu d'Espanya van a plegar-se
a les instal·lacions de Torredembarra, al Bike Park Costa Daurada. Allà hi tenim el capo de l'especialitat al territori, l'Àngel Valle, una setantena de participants, des de promeses, principiants, alevins, infantils, júniors i màsters, fins al sènior, i en categoria absoluta van vèncer Borja Conejos i Vera Barón. Les previsions meteorològiques, per cert, van provocar que tota la jornada es desenvolupés el diumenge i no pas es repartís també en dissabte, tal com estava previst inicialment. En qualsevol cas, un nou èxit participatiu i organitzatiu per part del Bike Park Costa Daurada de Torredembarra i de la Regidoria d'Esports Local. Fins aquí el dorsal d'avui. Tornem dijous amb les prèvies basquetbolístiques del cap de setmana. Buscarem un protagonista del Club Bàsquet Salou, perquè són els darrers a debutar a la Lliga EVA, si no passa res d'aquí a dijous. I ho direm amb la boca petita, perquè és tot tan estrany últimament. Qualsevol novetat, TAC12.EVA. L'actualitat també segueix de dilluns a divendres al Notícies 12. El dorsal, com sempre, torna dilluns vinent. Que sigueu feliços. Bona setmana. Adéu.